En aquest capítol deixem ja Venècia i ens anem cap al llac Maggiore, on passarem un dia. I després acabarem a Turín, on visitarem la ciutat. Divendres 24 sortim de Venècia i ens anem cap al lago Maggiore. El dia és fantàstic. Continuem. En ruta cap a Maggiore ens trobem una retenció a la carretera. La policia es anava colant entremig i vam començar a trobar unes fustes enceses amb foc. I és molt curiós perquè d'alguna manera va haver-hi un accident i la policia, en lloc d'utilitzar cons, utilitzava una mena d'antorxes de foc. Bueno, això deduïm, molt curiós. Estem al lago Maggiore, estem al càmping també. Avui, com que està a punt de ploure, dinarem a dins. Què vols, tu? Vols més pa? Vinga, que jo t'he donat més por ahí. Sí. Busca-te'l, busca'l. Què fas, Què busques? Avui, dissabte, dia 25, sortim de Dormiletto i ens dirigim cap a Turín. El dia, a veure si aguanta, perquè la nit ha estat plovent. Esperem que sí. Apa, continuem. Arribem a Turín, busquem un pàrquing centre i ens trobem tot això. Dia de mercat, però és que és brutal el que hi ha aquí. De gent, parades, terrible. És per sortir fugint. Ai, per favor. Això és la plaça de la República. Però
sembla la plaça de la Revolució. No tirem. Bé, estem a Turín, hem pogut aparcar després de molt merder perquè hi havia mercat i estem a la plaça Vittorio Veneto. Vittorio Veneto. Oh, El pont que hi ha allà baix, el pont de Víctor Manuel I. el pont de... Víctor Manuel I. Víctor Manuel I. Anem a veure. Aquí davant tenim la Villa de la Regina. Bueno, aquí tenim el riu. Mireu quina aigua marrón. És que pel que sembla ha caigut molta aigua i molta pluja aquests darrers dies, perquè estava la ciutat plena de fulles i es veu amb l'aigua del riu. A Turín. Ja, però què estem veient ara? Estem davant d'una... Què és una església, això? Tu ho saps? Jo t'ho he explicat abans. Però ja no ho sabria dir-te perquè em dius moltes coses. La basílica de la Nostra Senyora, no? La Mare de Déu. Després ho busquem. És una església. Anem a veure si es pot entrar. Anem a veure. Situada al peu dels Alps, Turí combina la història amb la modernitat, sent un important centre industrial i tecnològic, així com un epicentre de la cultura italiana i que té museus tan importants com el Museu del Cinema, que en aquesta ocasió no hi vam anar perquè hi havíem estat ja en un altre viatge, i el Museu Egipci, que és un dels més importants del món. Aquest tampoc hi vam anar perquè, en fi, no ens va donar temps i ho hem deixat per una altra ocasió. Estem davant de la Mole Antonelliana, és una torre del segle XIX i a dintre es troba el Museu del Cinema. Ens trobem a la plaça Castello, és també una plaça molt gran. Originalment aquest palau va ser una fortalesa romana i s'ha transformat al llarg dels segles en una impressionant residència reial. Avui en dia acull el Museu d'Art Antic. But I think about you all the time. Ens trobem davant del monument d'Emmanuel Filiberto i aquest senyor va ser el duc d'Aosta. Cavalieri d'Itàlia. Qui és el Cavalieri d'Itàlia? Aquest d'aquí? Dedicat al Cavalieri. Can you
s'ha tapat el Palazzo Madama i mira, s'ha tapat amb obres. I el monument a l'exèrcit Charles. Mireu quina plaça. És molt gran, Uau. Aquí tenim el Palau Reial. Anem a veure el de més a prop. El Palau Reial de Torí va ser la residència oficial de la Casa de Savoia, una de les dinasties més antigues i importants d'Europa. Déu-n'hi-do, Que gran. Molts espais, molt grans. Això dels espais grans. Exacte. Hi ha unes restes romanes, deduïm. I aquí ens trobem davant de la catedral de Sant Joan Baptista. La catedral de Sant Joan Baptista és l'únic edifici religiós d'estil renaixentista de la ciutat. Construïda al segle XV, destaca no només per la seva arquitectura austera, sinó perquè acull el famós sudari que, segons la tradició, va envoltar el cos de Jesucrist després de la seva crucifixió. Ens trobem davant de la Porta Palatina. És una antiga porta que donava accés a l'antiga ciutat. I ara anirem a veure una estàtua que hi ha del Julius César. Ens trobem davant de l'estàtua del Julio César. I aquest és el César Augusto, que són les dues estàtues que es troben davant de la Porta Palatina. És dels pocs monuments antics romans que queden a Turín. A la plaça... On hem arribat? On t'hem la plaça escoltat? Sant Carlo, i aquí tenim aquest senyor d'aquí davant a cavall, és el Emmanuel Filiberto, aquell que hem vist abans, és el duc d'Aosta, i la plaça Sant Carlo. Molt guapa, no? També? Molt gran. La plaça Sant Carlo, supergran, molt grans aquestes places.
xulo allà darrere teu. Ho has vist, això? Una església? És una església, També està tancada. Tota està tancada. Totes les esglésies tancades. I ara ens trobem davant del Parlament subalpí. L'edifici que allotjava el Parlament subalpí, conegut com el Palazzo Carignano, aquest palau barroc, situat al centre de Torí, no només va ser la seu del Parlament del Regne de Sardenya, sinó que també és conegut com el lloc on es van prendre les decisions crucials per la unificació d'Itàlia. I aquí tenim la Biblioteca Nacional. Déu-n'hi-do, quin edifici, Mira que bonic. Això està a l'entrada de la Biblioteca Nacional. És mono, no? I a l'altra banda de l'entrada hi ha aquesta petita escultura. Està molt ben feta. Restes de la calamarsada. Què és calamars, això? Però si m'explicaràs, on ha nevat avui? La neu. És molt fort, no? Mira. Finals de maig. Però a finals de maig, de quan és aquesta neu? Quan estàvem marxant de Torí, després de deixar el centre de la ciutat, ens vam trobar pels carrers com si hagués caigut una nevada. Però, de fet, va ser una calamarsada que va caure pocs dies abans de nosaltres estar a la ciutat. Semblava realment com si hagués caigut neu. Bé, després de visitar Torino, ens hem posat en aquesta parcel·leta. Ara anem a fer el dinar. Temps superamples, superguai. Què, Jordi? Què fas? Gana. Tens gana? Sí. Vale, jo també. Sí? Vinga, Dineu que sopem. som-hi. Bueno, dinem, sopem. Sí, perquè són les 5:15 només. Què fas? Què estàs fent? El tiempo libre. Tiempo libre? Què? Què? Que haurem d'anar a sopar aviat? Ah, vols sopar? No ho sé. No hauríem de fer Molt alguna bé, això d'aquí fora. Molt. Però ara fa fresqueta ja, Sí. Bueno, però ens tanquem una mica. Vale. I en el proper capítol visitarem la ciutat més alta de França. Gaudirem d'un dels paisatges més espectaculars dels Alps. Descobrirem un dels pobles on passa el Tour de França. I com no pot ser de cap altra manera amb nosaltres, acabarem xops per la pluja. Ens acompanyeu?